les havaneres es cantaven en ambient populars, com podien ser tavernes i barraques, a vegades, i normalment, després d'un bon àpat, després del dinar, hi assistien gent de Palafrugell, però també hi assistien estiuejants d'altres indrets de Catalunya, com Barcelona, per exemple. En Francesc Alsius, en l'Ernest Morató, en Frederic Cirés i en Frederic Martí. És el segon recopilatori d'havaneres que es publica a Catalunya i, de fet, és el llibre que va donar origen a la cantada de Calella de Palafrugell. I entre el Cirés i el piano i el Morató i el Pericot i l'Alsius van començar a dir s'acaben les havaneres, si no fem un llibre és una pena, perquè a part de tot és una història una mica d'aquí. Diu, hi ha 4 pescadors a Calella que canten i n'hi ha uns quants a Tamariu que també canten. El que hauríem de fer és estar un dia amb ells, cantar amb ells, a veure com ho fan. Hi havia en Morató, en Cirés, en Pericot i jo. Del meu pare tinc molts records, o sigui que era un gran amant de l'havanera i des que va conèixer els pescadors d'aquí l'any 41 o així, doncs va ser un fan de les havaneres. I amb això es van anar aficionant i van dir, per què perdem? Deixem perdre una cosa que ha sigut d'aquí, que s'ha anat a Cuba i han tornat a venir i és el record de Cuba, i es van anar encaixant. En Pericot, en Frederic Martí i el meu home. Aquells 3, a Calella, es van anar a fer amics dels pescadors. I feien unes xerrades, anaven allà, era en el fons, era parlar de Cuba, no, parlar de les havaneres. Principalment els 7 pescadors, bueno, l'Hermós no era pescador, que era barber, però en Pepet Gilet, en Pere Ferrer, en Tianet, en Rauet, en Mèliu i en Blau. I després s'hi va afegir més endavant en Francisco Rovira, que era fuster, però també cantava amb ells, i era molt més jove. I el meu home va dir, saps què podríeu fer? A casa hi havia un piano. Diu, per què no fem una cosa? No ens trobem a casa meu els diumenges a la tarda i fem una xerrada i parlarem de les havaneres. I en Pericot va dir, bueno, i tenim un músic, va venir el mestre Cirés. Era un home molt amic de tothom, era un home també molt treballador, i era un home que, sobretot, li agradava molt la música, ell li agradava composar, i si no ha fet més música és perquè no ha tingut temps a la seva vida per composar. I després va dir, necessitem un pescador, perquè, esclar, en Pericot sabia l'havanera talment molt refinada, i el que necessitàvem era un pescador tal com la cantaven. El meu oncle Ernest forma part dels primers records de la més tendra infantesa, ja de ben petit. Era una persona entranyable, d'un caràcter una persona molt honesta, molt fort i molt valenta. El que era molt bonic és perquè en Pericot cantava una havanera i després el pescador deia no, això no es diu així, es diu d'una altra manera. O sigui, la terminologia més de Calella que la d'en Pericot. Jo crec que el tema, amb tots els respectes, és un problema d'analfabetisme. Cantaven en castellà i ben just sabien parlar el castellà. La meitat de les paraules no sabien el que volien dir i llavors feien traducció lliure. Perquè és blanca i pura tutena, que és el que deien la gent de Calella, doncs volia dir és blanca i pura azucena, perquè les azucenes són unes flors blanques. I com aquesta es diu memelava con sal, però és que la camelava con salero, no que la rentava.